I a la Ribera d'Ebre, el Consell Comarcal ha declarat com a bé cultural d'interès local 18 immobles de la colònia industrial de Flix. Són edificis que tenen un alt interès històric per la seva construcció vinculada a la colònia de la fàbrica química que es va instal·lar al municipi a finals del segle XIX. La declaració inclou edificis com ara el casino, dos refugis antiaris, la casa del director o el quarter vell de la plaça Sant Jaume. La declaració afavorirà que els edificis estiguin protegits i que puguin rebre també ajuts per a la seva rehabilitació i la posada en valor com a nous actius turístics. En tema de turisme industrial, jo penso que si algun dia aconseguim posar-lo en valor i restaurar algunes cosetes, serà un element molt important, no només a nivell de Flix, sinó a nivell de tot Catalunya, perquè colònies industrials químiques em sembla que és l'única que hi ha. Hi ha alguns edificis que són molt singulars, ben culturals i interès local, s'han fet bastants edificis i també dos refugis antiaeris, per exemple, dels 13 que hi ha a Flix, n'hi ha 3 a la colònia. I llavors hi ha alguns edificis molt interessants que se podria trobar una utilitat en el sentit de turístic, i turístic cultural per a poder iniciar visites guiades, per exemple, des d'un centre d'interpretació. El que fa al tindre aquesta declaració és poder tindre unes línies i accedir sobretot a unes subvencions que ens permeten conservar el que és els edificis i tots els immobles declarats. Llavors, el que ens permetrà és accedir a subvencions que la normativa sovint te demana que siguin de titularitat municipal.